crec que la cultura i l'oci no és el mateix, però penso que moltes vegades la cultura està vinculada a l'oci. Vull dir, si parlem de cultura com a eina de transformació social, etc., no pot ser una qüestió de consum, que s'ha dit al llarg de la vesprada, o no pot ser només un tema d'oci. Una altra cosa és que ho parlem avui, i així en cameretes i aquestes coses, per la Covid. Però el debat que tenim avui no té res a veure amb la Covid. Este debat el podríem haver fet fa un any. Crec que no heu fet cap intervenció que de veres afecte a la Covid, sinó que va molt més enllà, jo crec, que és la planificació del país, és la planificació cultural, sinó que és el sud i que és molt complicat. I ja que això d'Escola Valenciana, i crec que estic arribant als 3 minuts, sí que volia dir dos coses, no? En aquest moment també de pandèmia que em preocupa i em preocupa molt. Sabeu que des del món de la cultura, des del món de museus, teatres, cinemes, fan activitats escolars. En aquest moment tot això està absolutament paralitzat. Jo intento ajudar a Alicia al Teatre Arnitxes, portant a col·legis, instituts, a veure obres de teatre, però està absolutament paralitzat. I no és un problema, que també ho és, de la gent que viu d'aquesta obra de teatre, aquest tècnic de so, aquest tècnic de llums... Però una reflexió, em preocupa una altra cosa. L'escletxa social, trencar, és esa... Vull dir, n'hi ha xiques i xiquetes que han entrat al Teatre Principal d'Alacant perquè han anat amb l'escola. Han anat al mar perquè han anat amb l'escola. Vull dir, si trenquem aquest espai, vull dir, si això no continua, tindrem un problema. Perquè aquesta situació de trencar socialment, vull dir, les fronteres, les barreres, les situacions econòmiques, socials, etc., se fa pel matí i se fa en horari escolar. I crec que volia aportar-lo, ja que representa l'Escola Valenciana, que em preocupa que portem ja 2 anys sense que res d'això s'hagi pogut fer.